La va fer a l'any 57 i és de la seva primera època, quan encara estudiava al Conservatori de Moscou. Però és d'una qualitat que mereix la pena ser tocada. És d'estil encara neoclàssic, en la onda de compositors com Sergei Prokofiev o Dmitri Shostakovich, que com s'ha comentat, va ser el seu padrino, diguem.